Hola de nou! Avui completarem la nostra secció de trastorns del neurodesenvolupament parlant del cada cop més conegut trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat, abreviat TDAH. TDAH. Però espera, existeix de veritat aquest trastorn o només és una invenció de les farmacèutiques que busquen medicalitzar el major nombre de persones possible? Aquesta qüestió ha sigut objecte d'acalorades discussions al llarg de les últimes dècades, sobretot perquè és un trastorn que s'acostuma a diagnosticar durant l'època de la infància i perquè sembla que hi ha algunes medicacions pertanyents al grup dels estimulants que són efectives a l'hora de combatre'l. Veiem-ho. Començarem parlant de la capacitat d'atenció, que és la facultat que ens permet dirigir la nostra consciència cap a l'estímul més adequat en cada moment i mantenir-la allà el temps que sigui necessari per poder anar-lo processant i donar una resposta correcta. A nivell cerebral hi ha diverses regions que ens permeten tenir consciència i enfocar-la cap a un costat o cap a l'altre. El sistema reticular activador ascendent és el més important per al primer cas, i és aquest que ens permet mantenir un nivell d'alerta molt bàsic. El sistema reticular activador ascendent, o SRAA, està localitzat de manera difusa al llarg de tot el tronc de l'encèfal i és el més important en el primer cas. Ens ajuda a mantenir un nivell d'atenció i de vigília bàsic i fonamental. Després ens trobem el lòbul frontal i una part de l'escorça cerebral que s'anomena còrtex singular, escrit amb C, no amb S. Juntament amb algunes àrees de l'escorça parietal i temporal, són les que ens ajudaran a direccionar la nostra atenció. Però hi ha una regió molt concreta que s'encarrega de que la nostra atenció sigui encara més fina i més perfecta. I aquesta és el còrtex prefrontal, una petita regió d'escorça cerebral que està situada just per sobre dels nostres ulls. Aquesta és l'encarregada de planificar i organitzar accions i d'inhibir aquells impulsos que ens sorgeixen de manera automàtica, instintiva, des de la part més interna i més antiga del cervell, el sistema límbic i altres parts emocionals. Aquesta regió pot funcionar molt bé, però també pot ser que funcioni molt malament, i és en aquest pol de l'espectre on trobem el TDAH. En aquest trastorn s'ha vist que el lòbul frontal, i concretament el còrtex prefrontal, és més petit que en aquells adults que no tenen TDAH. I també s'hi han trobat disfuncions en aquesta regió, com per exemple en neurotransmissors com la noradrenalina o la dopamina. La causa de tot això, com passa amb la resta de trastorns psiquiàtrics, és múltiple i inclou tant alteracions genètiques com factors ambientals. En aquest cas, per exemple, un baix pes al néixer o el fet de fumar o beure alcohol durant l'embaràs. Però realment, en què consisteix el TDAH? Hi ha 3 grups de símptomes que ens ajuden a caracteritzar-lo. El primer és un dèficit en la direccionalitat i el manteniment de l'atenció. Aquest normalment comporta problemes en el context de major exigència durant la infància, l'escola. Els nens afectats es distreuen i són incapaços de prestar atenció al que diuen els professors o els pares a casa, fet que, òbviament, acaba afectant el rendiment escolar o la vida personal. També poden arribar a semblar ganduls o desorganitzats. Això és així perquè normalment deixen les coses a mitges o fins i tot quan perceben que no seran capaços de completar les tasques ni tan sols les inicien. La seva falta d'atenció cap als detalls també els porta a fer malament els deures, a perdre coses, a oblidar-se d'algunes cites o alguns esdeveniments o quan són adults a rendir menys al treball. Els casos més greus es veuen molt impossibilitats a l'hora de fer les activitats del seu dia a dia i la seva funcionalitat en tots els àmbits, social, personal, laboral, es veu molt afectada. El segon grup de símptomes és el de la hiperactivitat. Els pacients més greus sembla que tinguin un motoret intern que els fa anar d'un lloc a un altre i que els fa molt difícil quedar-se quiets, tranquils o sentar-se. En canvi, és molt probable que s'embarquin en activitats que poden arribar a ser perilloses, com per exemple escalar o córrer per llocs determinats. Tot això que explico pot arribar a semblar poc important, però realment els porta a, per exemple, no poder participar en alguns costums o hàbits socials, com menjar en família o fins i tot atendre a algunes explicacions senzilles. El tercer grup de símptomes és la impulsivitat o falta de control d'impulsos, que, com hem vist, es gestiona al lòbul frontal. Les persones amb TDAH es precipiten constantment sense poder fer res al respecte. Interrompen les persones quan estan parlant, no són capaces d'esperar el seu torn quan estan jugant o ofereixen unes respostes que no són del tot reflexives.
El diagnòstic del TDAH actualment és clínic mitjançant una entrevista i uns qüestionaris específics. La majoria dels pacients es mouen dins d'un espectre que va des del sobretot inatent al sobretot impulsiu i hiperactiu. El més freqüent de tot és que els símptomes siguin mixtos, és a dir, que hi hagi una mica d'inatenció i una mica d'impulsivitat i hiperactivitat. El segon més freqüent és que predomini la inatenció i el més rar de tot és que predomini amb molt la impulsivitat i la hiperactivitat. Aquests últims casos, no obstant, són els més cridaners, ja que acostumen a associar-se a aquelles persones que s'etiqueten de rebels o difícils de gestionar. També és important remarcar que a mesura que la persona creix i es torna adulta, els símptomes tendeixen a atenuar-se, sobretot aquells relacionats amb la hiperactivitat i també la impulsivitat. També és important entendre que en aquestes persones la intel·ligència general, és a dir, la capacitat d'entendre i resoldre tasques, està intacta, però no la poden aprofitar del tot a causa dels inconvenients propis del seu trastorn. I pel que fa al tractament, el primer a dir és que és imprescindible adaptar l'entorn del pacient el més aviat possible perquè aquest pugui adquirir aquelles habilitats i coneixements més bàsics. Això es pot dur a terme de diferents maneres, per exemple, mitjançant alguns ajustaments acadèmics a l'escola, mitjançant l'entrenament de la família, o bé amb molta psicoeducació, és a dir, podem parlar del trastorn sense embuts. El tractament en forma de psicoteràpia també és molt important, ja que les persones amb TDAH normalment són conscients dels seus dèficits i això els pot portar a tenir reaccions emocionals negatives com la tristesa o la frustració. Finalment, l'ajuda en forma de fàrmacs pot arribar a ser extremadament important. La medicació clàssica són els psicoestimulants, com per exemple el metilfenidat o les amfetamines. La seva eficàcia s'explica perquè quan utilitzem el tipus de molècula correcte a una dosis, freqüència i un ritme d'alliberament adequats, es potencia una òptima transmissió de noradrenalina i de dopamina al còrtex prefrontal, esmenant els dèficits que hi puguin haver i, a conseqüència, els símptomes que se'n derivin. Els pacients, llavors, de manera automàtica, experimenten un major interès cap a aquells estímuls als quals es proposen dirigir l'atenció principal. I també experimenten una major facilitat a l'hora de bloquejar aquells estímuls que són secundaris o accessoris. Finalment, s'ha de ser molt curós quan administrem aquests fàrmacs i és important conèixer algun dels efectes secundaris potencials que poden aparèixer, com per exemple el mal de cap o la inhibició de la gana, que en alguns nens pot portar a un dèficit en el creixement. De fet, aquesta és una de les raons per la qual es fan aquests descansos o vacances de medicació, períodes en els quals el pes i la talla es recuperen ràpidament. Per acabar, cal dir que el risc d'addicció a aquests psicoestimulants, al contrari del que es pensa, és gairebé anecdòtic. I de fet, hi ha alguns grans estudis que indiquen que els pacients amb TDAH greus que no van medicats tenen un risc major de desenvolupar addiccions a altres substàncies tòxiques amb les quals intenten pal·liar alguns dels seus dèficits. Avui dia, no obstant, a més dels psicoestimulants, comptem amb altres tipus de fàrmacs, com la tamoxifetina o els antidepressius tricíclics, que acaben tenint un efecte similar sobre el nostre lòbul frontal. I fins aquí el que us volia explicar en el dia d'avui. Ja sabeu que si teniu comentaris, suggerències o preguntes, els podeu escriure aquí baix, com sempre. Fins la propera!